escriptura de ser dura en aquest sentit d'ambientació, de problemes que es presenten. Però, donat l'altre vertent de la meva personalitat, és lògic que els tracte com els tracto i com tu has vist molt bé, i que fins i tot t'agraeixo d'haver-ho vist, perquè no tots els lectors ho sabem veure així. Gràcies a Maribel, des de Lleida. Bona tarda. Penso, Maribel... Atenció, Maribel. Sí. Sí, dic que penso que se sentirà gairebé emocionada pel comentari que ha fet. Quin comentari? No. Bé, per aquest comentari positiu que has fet d'un espectador, d'un lector que rep la teva obra. Sí. Gràcies, Maribel. Adéu-siau. Et sents de gust? Estàs bé? Sí, estàs còmode? Sí. La cadira no és que sigui el més còmode, però estic bé, sí. Vostè pregunta... Bona tarda, el seu nom, sisplau? David Duran. David Duran, truca des d'on? Des de Sant Pere de Ribes, al Garraf. Des de Sant Pere de Ribes. I a què es dedica, David? Jo estudio psicologia. Estudia psicologia? Sí. Molt bé. Coneix l'obra de Manuel de Pedrolo? Sí, conec alguns llibres i he llegit sobretot els seus articles. Podria fer-nos una valoració ràpida de la personalitat dels personatges que intervenen a l'obra habitualment? Creu que és un dibuix psicològic ben fet? Creu que està poc treballat? No, al revés. Vull dir, és una obra que m'agrada molt i sobretot ja dic, tocava més que res pels darrers articles que ja heu comentat aquí, com poden ser aquests que has comentat tu mateix del Diari de Barcelona, que s'han editat ara darrerament, les Cròniques Colonials. Publicats entre l'any 81 i l'any 82. Sí, per la taula Independents. Sí. Bé, volia preguntar si precisament aquests darrers els quals felicito amb el Manuel de Pedrolo per haver-los escrit a l'avui, perquè m'agraden molt. Volia preguntar si es pensa d'alguna manera fer un recull i editar-los tots plegats, perquè, esclar, hi ha gent que d'alguns se'n perd, no? Bé, el fet és que ja s'ha començat a fer això. Es va publicar fa mesos, bastants mesos ja, un primer recull d'articles de l'Avui que comprèn des del primer que hi vaig publicar, si no recordo malament, el número 2 de l'Avui, fins a tot l'any 78, que se'n diu A casa en papers falsos. De l'èxit de venda, perquè al fi al cap no deixa estar publicat en l'editorial, que com és lògic es vol defensar econòmicament. Suposo que l'èxit de venda dependrà de que es vagin publicant més reculls d'aquests i es vagin posant al dia. Pot sorprendre una mica, potser, i m'agrada comentar-ho, m'agradarà aprofitar l'ocasió de comentar-ho per això, perquè sé que una vegada sorprèn això, de que es digui, no és el títol de cap dels articles, el del llibre, això, A casa en papers falsos. Què vol dir això? Això vol dir que nosaltres neixem, vivim i morim com estranys a casa nostra. Vol dir que ni tu, ni jo, ni cap dels que som aquí, ni cap dels que escolten, no tenim uns papers que digui que som catalans i que estiguin fets en català. Per tant, vivim a casa en papers falsos, tan legals com vulguis, perquè no és cap agència clandestina que ens l'hagi donat, però són papers falsos. David? Completament d'acord. Gràcies per la seva trucada. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu, bona tarda. L'obra del nostre invitat d'avui és una obra prolífica, és una obra molt extensa. Podríem parlar també de les traduccions que ha fet Manuel de Pedrolo, Aimant de l'obra de Dos Passos, de Faulkner, de Steinbeck, de Joyce. Ha traduït a molts d'aquests autors i a d'altres. El seu llibre, Mecanoscrit del segon origen, ha depassat els 150.000 exemplars i són 18 les edicions que se n'ha fet. Aquestes xifres són exactes. Sí, aquestes xifres em sembla que són exactes. L'Alba, la noia de 14 anys, verge i bruna, ha entrat per dret propi a formar part dels personatges més entranyables a les biblioteques de casa nostra i fins i tot a les escoles de Catalunya, on és una lectura recomanada com a text català. Feia una de les nostres espectadores de l'inici del programa una al·lusió justament a aquest personatge i a aquest nom d'Alba. Tot seguit veurem unes imatges que corresponen a diversos llibres de Pedrolo. Són alguns llibres que ell ha triat, n'hagués pogut triar d'altres, però ha triat aquests. Li demanem a ell mateix que ens els comenti i que, sense arribar a fer una recensió, doncs bé, que faci algun mínim comentari de cadascun d'aquests. Comencem per Helena de segona mà. Bé, aquest és el primer llibre que vaig escriure, és a dir, el primer que vaig considerar publicable. Va tardar bastants anys a publicar-se, però és el primer que vaig escriure. Balanç matinada és el que va tenir el Premi Martorell, com ja diu, i es tracta d'una novel·la que va al revés del que solen anar les novel·les, o sigui, comença pel final i acaba pel principi. Totes les bèsties de càrrega pretén descriure una certa situació dins un país oprimit, que és clar, és Catalunya en aquest cas. Aquesta quina és Homes i no. Sí, Homes i no. Bé, en realitat és l'obra de teatre meva que més vegades s'ha representat, perquè em penso que a hores d'ara es deu haver fet gairebé per tots els pobles de Catalunya. Sols en suspensió.
una de les novel·les que encara avui dia es pot dir que m'agraden més, potser perquè tenien més sentit experimental que moltes altres, i sense deixar aquells valors humans que a mi m'interessen, hi ha un contingut literari interessant. I el mecanoscrit, què n'he de dir del mecanoscrit després que l'han llegit? Hi ha tanta gent que tothom ho pot comentar, segurament hi ha més motius que jo perquè l'ha llegit més recentment que jo, que no me l'he tornat a llegir. A casa amb papers falsos. Bé, ja hem dit per casualitat, o no tanta casualitat, si voleu, unes paraules sobre aquell llibre. Aquell llibre referia a la trucada de David, que està exacte. als nostres... Confio que segueixin d'altres. Cròniques colonials també ha estat... Sí, també ha estat comentat en aquest sentit. Va ser molt oportú que es publiqués perquè realment semblava que interessava, com hem dit, a molta gent, i això és important. És del recull de 13 articles que comentava abans. 13 articles, en aquest sentit, esclar, és un llibret i no un llibre. Bé, aquesta és l'última sèrie novel·lística, que són els apòcrifs. Aquest és el primer, cada un porta el nom d'un personatge i porta apòcrifs primer, segon, tercer, quart, que són, en realitat seran 4. Aquest és el segon. Aquest és el segon, i el darrer llibre més que s'ha publicat meu, que es va publicar arran de la festa del llibre. Quantes hores escrius al dia? Bé, procuro escriure... Si n'haguéssim de fer una mitjana? Procuro escriure de 3 a 4 hores, però això procuro escriure no és res, en definitiva, perquè moltes vegades la dona i jo ens anem al cine i, per tant, ja no escric, almenys no escric aquestes hores. El dia que més escrius, quantes hores escrius? El dia que més escriuré, no sé, 4 hores. És a dir, vol dir que estic 4 hores amb paper davant i amb la màquina davant, pensant, reflexionant... Perquè no escrius pas amb la ploma o el bolígraf? No, allò si escrivís amb ploma o amb bolígraf, com que jo mateix no m'entenc la meva lletra tan dolenta que és, i tots els que m'han demanat una signatura i unes paraules en un llibre, en una dedicatòria, ho poden veure, que no la llegeixin. Com que jo mateix no em podria llegir, no podria escriure. Sense la màquina d'escriure, jo que soc molt poc amic de les màquines, segurament no hauria escrit mai. La màquina no és un estri fred entre el paper i l'autor? No, l'oblides, jo almenys l'oblido del tot. No me'n recordo pas que és la màquina. Però el resultat, sí, la lletra impresa és una lletra poc personal, naturalment, és una lletra mecànica. No importa gaire. Ten en compte que un, quan es posa a escriure, viu una mica l'ambient d'allò que està escrivint, i a vegades fa un sol esplèndid, però a la novel·la, doncs, que sigui una novel·la, està plovent i puc arribar a imaginar-me perfectament que està plovent a fora. Algun cop se t'ha passat que se't corres la tinta? Que se'm corres què? Que se't corres la tinta. Que se'm corres la tinta. Tant com això no, perquè al fi i al cap, encara que plogui fora, estic sota sostre. Vostè pregunta, bona tarda, el seu nom, som les 6 en punt de la tarda i rebrem una nova comunicació dels nostres espectadors. Ramon Cabanes. Sí, del comerç i vius a Sabadell. Des d'on truca, Ramon? De Sabadell. De Sabadell. Molt bé, pregunta el que vulgui. D'això, bueno, primer de tot felicitar en Manuel de Pedrolo per els seus articles a l'Avui i tota la seva novel·lística. Ara, la pregunta és, seria convenient, Manel, el que els catalans ens volquéssim d'una manera, si no massiva, almenys en bastanta quantitat, a ser buròcrates per arribar a ministres, a generals, i en fi, arribar a ostentar una miqueta de poder dintre de l'Estat? Realment és tot un problema el que em poses, Ramon? Tot un problema. És una pregunta que m'he fet molt sovint. Sí, no, ja, d'acord. És clar, el meu primer instint sempre és dir que no, perquè per començament no crec en aquesta integració de la nostra gent a l'estat espanyol, perquè tot allò que sigui integració dels nostres a l'estat espanyol és una cosa perjudicial pels països catalans, perquè cada vegada aleshores serem menys catalans i serem més espanyols. Més Catalunya i la història. Però què defensarem si potser no tindrem res per defensar en aquell moment? Ens haurem espanyolitzat amb el sentit de que ja serem de cultura castellana, ja serem de parla castellana. Això, tenim en compte que estem en una situació de colonitzats. I el colonitzat, naturalment, a Madrid, al lloc de la metròpolis, sempre se'l tractarà com algú que s'absorbeix i ha de treballar amb aquella cultura. Només perquè